Les declaracions han començat puntualment a les 9:30 del dematí al jutjat nombre 1 de Ciutadella amb la regidora de Salubritat Pública, Sandra Moll, i el responsable del Servei Municipal de l'Escorxador, Sergi Valero, com a investigats. El cas que s'instrueix és l'encariment d'un 1000% del preu del transport que l'Ajuntament va pagar des de novembre de 2018 durant gairebé 2 anys. De fet, 2 informes de secretaria i intervenció del consistori admeten l'existència d'anomalies en el servei, però el gerent ha insistit, després de declarar, que la qüestió econòmica no era responsabilitat seva. Les meves competències com a treballador de l'Ajuntament estan molt delimitades. Jo, qüestions de pagaments, cobraments, preus, tot això, jo no hi tinc cap intervenció. La regidora ha explicat en sortida la seva declaració que el problema ja s'ha resolt i que l'Ajuntament sempre va actuar de bona fe. Es va tenir coneixement molt a posterior i jo crec que l'Ajuntament, des del moment que ho va conèixer, va actuar en primer moment i no hi ha més que dir que a dia d'avui ja està resolt, que s'ha tret un contracte nou, que el deute està pagat. El cas va ser denunciat pel Partit Popular, l'oposició, davant la Fiscalia i participa com a acusació popular. No s'ha pogut realitzar totes les testificals que havia previstes, per tant encara és molt pres per dir alguna cosa. Per tant, les declaracions dels testimonis s'hauran de reprendre un altre dia.